La veu dels contes. L'endevinalla. Hi havia un rei que tenia una filla molt preciosa. Els pretendents li sortien a milers i el rei estava aclaparat perquè no sabia qui donar la seva filla. Decidí que la casaria amb qui presentés una endevinalla que ningú no sabés desxifrar. Va posar, però, com a condició que els qui presentessin enigmes que fos trobada la solució serien penjats. Tota aquella notícia va arribar a les orelles d'un rústic pastor que va decidir provar fortuna. El pastor va explicar el cas a la seva mare i li digué que li preparés una minestra pel viatge, perquè se n'anava cap a la cort i esperava que pel camí trobaria tema per dictar el seu enigma. La mare va creure que l'empresa era una temeritat i abans que el seu fill morís penjat va preferir que morís d'una altra manera i li va donar una coca ben grossa pel viatge, però aquella coca estava emmetzinada. El minyó va emprendre el viatge a cavall d'una somera que anomenava Sila. En passar vora d'una figuera va sentir que tenia molta gana i s'enfilà a l'arbre per fer-se un tip de menjar figues. Mentrestant, la somera, que també tenia molta gana, se li va menjar la coca que duia al sarró. Pocs moments després, la somera es va morir emmetzinada. Van venir uns ocellets que es van posar damunt de la bèstia i menjaven de la seva carn, i al moment en van morir 7. Uns captaires que passaven per allà, en trobar els moixonets, els van coure i se'ls van menjar, i com que estaven emmetzinats, també van morir. El pastor va trobar a la facècia l'argument per començar l'enigma. I deia així: la coca mata la Sila en mata 7, i 7 en maten 3. Ell va seguir el seu camí i va veure saltar un conill. Llavors, com que tenia una escopeta, li va tirar un tret, però no el tocà. El que va matar va ser una llebre que passava per allà. En espellar-la, a dintre de la llebre, va trobar una llebreta. Prop d'allí hi havia una ermita mig abandonada. El minyó va agafar un vell missal i en va fer una foguera per coure la llebreta i se la va menjar. Llavors tenia set i, no sabent com fer-ho, va agafar l'aigua d'una llàntia que hi havia penjada i se la va beure. Amb aquestes facècies allargà l'enigma. He apuntat el que he vist i he mort el que no he vist. He menjat carn no anada, cuita en paraula sagrada, i he begut aigua que ni al cel ni a la terra no estava. Seguint el seu viatge, va haver de travessar un riu servint-se d'una barca, que era conduïda per un barquer. D'aquest simple episodi tragué més argument per completar l'enigma. He passat un riu damunt d'un mort que em portava 2 de vius. Quan va arribar a palau, es va presentar al rei i li va exposar el seu enigma, que deia així: la coca ha mort la Sila n'ha mort 7, 7 n'han mort 3, he apuntat el que he vist i he mort el que no he vist. He menjat carn no nada, cuita en paraula sagrada, he begut aigua que ni al cel ni a la terra no estava, i he passat un riu damunt d'un mort que em portava 2 de vius. Ni la princesa ni cap del servei de la cort no van entendre una paraula del sentit de l'enigma, ni en van poder transpuntar res. Van témer que la princesa hauria de casar-se amb aquell rústic pastor. La cort es prenia 3 dies de temps per resoldre l'enigma o donar-lo per insoluble. Mentrestant, el vailet va ser tancat a la presó. El temps passava i ningú no trobava el desllorigador de l'endevinalla. Quan ja no faltaven sinó hores, la princesa es va presentar a veure el pastor i li va demanar que, per l'amor de Déu, li revelés la clau de l'enigma. La princesa es mostrà molt afectuosa amb el minyó i aquest li va explicar fil per randa el significat. Llavors,
La princesa se n'anà molt satisfeta, però no es va adonar que el pastor li havia tallat un bocí del pany de la camisa. La donzella es presentà a la cort i va explicar l'enigma, dient que ella sola l'havia resolt. El pastor fou portat a la forca, com tants d'altres pretendents les endevinalles dels quals havien estat desxifrades. Quan ja l'anaven a penjar, va demanar que el deixessin parlar i li van concedir. Ell, dirigint-se al poble congregat al voltant de la forca, va dir això: «Aquesta nit he anat a caçar, el colom se m'ha escapat, però una aleta se li ha trencat, que a les meves mans ha quedat». I ensenyà al poble el retall de la camisa que havia tallat de la princesa. La princesa es va veure obligada a confessar que, en efecte, si havia resolt l'endevinalla era perquè el pastor li havia revelat la solució. Descoberta la facècia, la cort va resoldre casar-los. Vet aquí un gat, vet aquí un gos, vet aquí el conte fos, vet aquí un gos, vet aquí un gat, vet aquí el conte que s'ha acabat.